Hi havia una vegada dos germans, un os, un arbre meravellós i un nen fet de iogurt. D'això no fa gaire temps, ni va passar lluny d'aquí. Els germans eren una nena i un nen. Es deien Amaya i Gustau, però un dia van decidir que el seu nom no els agradava d'aquesta manera. Amaya, Gustau. De manera que se'l van canviar ells mateixos i van acabar anomenant-se Maia i Tau, i encara se'n deuen dir en algun lloc d'aquest món. Vivien en una petita ciutat prop del massís de Sant Llorenç i la Serra de l'Obac, en una casa encara més petita i vella que la ciutat. La caseta, ben conservada, només tenia una porta, 4 finestres i una claraboia al sostre. A la part del darrere, després d'un petit pati, hi havia un carreró per on passava tan poca gent que no estava ni asfaltat. Al pati hi havia un pou tapat amb una portella de ferro rovellat, un banc de pedra i plantes oloroses. Maria Lluïsa, romaní, alfàbrega, farigola, orenga, menta, 2 rosers, geranis, un gessamí que grimpava pel mur i un petit llimoner que feia una llimona cada any. Quan la llimona es tornava groga i finalment daurada com l'or vell, queia tota sola, silenciosament, a terra. Els 2 germans l'acollien, se'n feien una llimonada i guardaven en una capseta a la llauna els 3 pinyols que, invariablement, tenia la llimona. El motiu és senzill d'explicar. Tots els nens guarden coses aparentment insignificants en estuig, calaixos, saquets, bossetes, capses de fusta o capsetes de llauna. I no cal donar més explicacions sobre aquest tema.